Alguns documents contenen informació molt sensible i cal que aquesta informació estigui protegida d'ulls indiscrets. A continuació veurem com establir una contrasenya en un document de Word. Per realitzar aquesta acció farem els següents passos. Accedirem al menú Archivo i anirem fins a l'opció Información, aquí marcada en color blau. Farem un clic a Proteger documento. Com podem veure, disposem de diversos tipus de permisos. En aquest cas triarem xifrar amb contrasenya. Ara ens demana que establim la contrasenya i ens demanarà la confirmació per assegurar-nos que la primera vegada l'hem escrita bé. Bé, aquest document ja té una contrasenya. Procedirem a tancar-lo. Cliquem doncs a tancar. Ens demanarà si volem guardar els canvis i ho confirmarem. Bé, ara la propera vegada que l'obrim, nosaltres mateixos o qualsevol altre usuari, fixem-nos que el que farà és demanar-nos una contrasenya. Si no la sabem, no podrem accedir al document. Així doncs, si utilitzes aquesta opció, recorda d'apuntar molt bé les contrasenyes, ja que recuperar-les pot costar molt, però és una excel·lent eina per protegir els nostres documents.